is a non-commercial demo from Mondernet. Incrementat substancialment la base de l'escola del Sant Quirze Bàsquet Club. Creat l'equip de veterans. Des d'aquí animo a tothom a que hi participi. Són aquells més petits que teniu allà a la dreta. I que requereix un aplaudiment molt fort, molt fort, molt fort. I és a totes aquestes persones que veieu aquí baix que van amb un xandall vermell. Són els entrenadors, coordinadors, segons entrenadors de Sant Quirze Bàsquet Club. Us heu res més, benvinguts a aquesta celebració. Avui, amb aquest aglutinament de jugadors i pares, avis, segur, tiets, germans, etc, etc, avui aquí, i nosaltres, en definitiva, l'únic que podem fer és agrair, i així ho faig, agrair a tothom. El president parlava dels entrenadors, però de ben segur que darrere hi ha els pares, les mares, tothom, absolutament tothom, que suma esforços perquè aquest club tiri endavant. Gràcies a tots i bones tardes. Molt bona tarda a tots i totes, una mica també com el regidor. Bona tarda, president, regidor, amics i amigues que ens acompanyeu. Moltíssimes gràcies per donar-me l'oportunitat d'estar aquí avui amb vosaltres. Crec que és un dia especial,
dia on es comença una altra temporada del Bàsquet Club, però us puc assegurar que sense vosaltres, sense la vostra ajuda, nosaltres no podem fer absolutament res. Per la qual cosa us dono les gràcies a tots, als pares sobretot, perquè sé el que és l'esforç que implica el portar els nens amunt i avall, però us ben asseguro que això és incentivar una altra vegada els valors, incentivar una educació. Estem treballant per fer una ampliació del poliesportiu, o sigui, de tot l'àmbit esportiu de Sant Quirze. Continuarem treballant per vosaltres, de ben segur, i de veritat us donem moltes, moltes gràcies, molts èxits i moltes felicitats a tots. Moltíssimes gràcies. És de preinfantil masculí que ha tingut una greu lesió i que està parat tota la temporada. Animem a ser de la via des d'aquí, fora prou.